Nosaltres demanem que realment les élites polítiques que ens estan demanant això, que prediquem amb l'exemple, que s'apliquen els retalls a ells mateixos i que apliquen els retalls als banquers i a tots els especuladors, perquè la ciutadania ja no pot apretar-se més. El que necessitem és més inversió i recursos en l'educació pública, en la sanitat, en els serveis socials, perquè invertir en salut i en educació és una inversió de futur i sobretot que la gent se rebel·le, que se rebel·le contra els mercats, que se rebel·le contra tota aquesta gent que només fa que enriquir-se a costa de tots els ciutadans i les ciutadanes.